La manera més accessible de tenir lectors i sobretot de tenir intercanvi d'opinions amb lectors era a través d'un blog. La relació amb el món del vi és fonamentalment la del consumidor, és a dir, nosaltres som consumidors, el que passa és que som consumidors que poc o molt coneixem i investiguem potser una mica més perquè estem més interessats, gairebé aniria una mica a nivell de bojos del vi, i el que fem és comunicar les nostres experiències, però les comuniquem com a consumidors. No som especialistes, diguem, hi ha algun blogger que potser sí que té un celler, o fins i tot algun que és enòleg, però molt pocs. La immensa majoria som amateurs, que el que fem és explicar les nostres sensacions com a consumidors. Com ho fem? Doncs com es fa al segle XXI, a través de les noves tecnologies. Ens agrada tenir una mica la reacció immediata del públic, del lector, això s'aconsegueix a través del blog. Hi ha gent que també li agrada utilitzar la nova tecnologia, entre cometes, del videoblog, és a dir, explicant les coses a través de la imatge i la gravació. I jo ara el que estic fent és combinar, diguem, el macroblogging, és a dir, el blog que no té limitació de caràcters, amb el microblogging, que en podríem dir doncs, Twitter o qualsevol altre, que et permet explicar també coses a través de 140 caràcters.